data, Marta, perquè ara que xerràveu de cuina, de ben segur que molts, vosaltres, ara en l'estiu, eviteu el coent, perquè fa com a calor. No? Diu, no, el coent fa calor en l'estiu. I de la mateixa manera, segur que molts deus, ai, prendré un caramelet de menta o d'eucaliptus perquè això refresca. Bé, i heu de saber una cosa, ni el coent puja la nostra temperatura corporal, ni el mentol ni l'eucaliptus la davalla. Tot això són sensacions. Jordi Pereira, com estàs? És així, no? És així. El que nosaltres notem com fred o calor quan prenem això, mentol o coses picants, realment és una sensació subjectiva que no és calor i fred real. Vull dir, tu prens un caramelo de mentol, per exemple, i la temperatura de la teva boca no baixa en ningú moment. I això, de fet, ho podem demostrar aquí mateix. Que curiós. Si volem. Molt curiós. Endavant, per favor, vull veure. Què tenim aquí? Aquí tenim caramelos de mentol triturats. Amb un morter li hem estat donant un rato i així s'han quedat. Ah, això era una nova que ja sentia. Estava en el taller. I el que farem serà afegir-li aigua en aquest caramel de mentol perquè se dissolgui, que és el que passa a la boca quan es mescla amb la saliva. I si realment el mentol provocàs algun tipus de baixada de temperatura dins la boca, hauríem d'observar que aquesta aigua que fiquem aquí, quan s'hagi dissolt, hauria baixat la temperatura. És l'aigua que la tenim aquí, en aquest pitxer. Anem a veure mai en quina temperatura està. Primer mirarem a quina temperatura està aquesta aigua, per tenir alguna cosa que comprovar, i veiem que l'aigua està ara mateix a 25 graus. Espera un segon. Ara, 25 graus. L'aigua està a 25 graus. Comença a 25 graus. La mesclarem amb el mentol i veurem a veure si puja o baixa o alguna cosa per l'estil. L'aigua està a 25. Hi posem una mica per aquí. I ara remenem una mica perquè es dissolgui. Tampoc s'ha de dissoltre tot perquè tardaria molt, però li donem així uns segons simplement perquè dissolgui una mica. Això són caramelos d'aquest de mentol, d'aquells pescadors del nord d'Europa, d'aquells tan fort. El més fresc possible. Allò tan fort que de vegades un diu, ah, la boca quasi te queda anestesiada, no? Com si haguessis anat al dentista de fred. O de la sensació de fred. I quan veus aigua, a més, després, a vegades, que pareix que està congelada l'aigua que estàs bevent. Sí, sí, sí. Com a mínim, aquest és l'efecte que nosaltres notem. Vols provar-la una mica per veure si realment està... Notes una frescor? Ah! Està bastant. Sí. Vale, idò, sabem que això... Sí que dona, sí, sí, som dels caramelos aquests que dèiem, sí. Idò, ja sabem que això dona sensació de frescor, ara anem a veure si realment l'aigua està més freda perquè tinguis mentol dins. Eren 25 graus que estava... 25 graus, i de fet... Ah, no, està baixant ara, un segon. Més o menys està a la mateixa temperatura i, de fet, inclús pareix que ha posat... Ai, perdona, que estava donant 26. Pareix que inclús ha pujat una mica... Un grau, imagina't, és a dir, seria completament el contrari. Sí, sí, bueno, té certa variació el termòmetre i ser marge d'error, però bueno. La qüestió és que el mentol no ha fet que baixi la temperatura de l'aigua quan s'ha dissolt amb ell. I això és perquè realment la sensació de fred que ens produeixen les coses, com per exemple el mentol, no fan que baixi la temperatura del nostre cos. El que fan és activar els mateixos nervis que el nostre cos, que s'activen el nostre cos quan fa fred de veritat. Per tant, el cos, quan nota que té mentol, quan hi ha mentol tocant la nostra llengua, diu, oi, fa fred aquí. Però no, realment no, realment és un compost químic que imita la sensació de fred, però la temperatura no ha baixat en cap moment dins de la teva boca. El cos mos enganya. El cos mos enganya. És un efecte de la nostra percepció, és una sensació, no? Exacte, és una reacció química concreta que té les mateixes conseqüències pel nostre cervell, o que el nostre cervell interpreta de la mateixa manera que si fa fred, simplement. Curiosíssim. Això seria amb els caramelos de menta, mentol, d'herbassana, que sempre... Molt donen, bon Jesús, encara tinc la boca així com en frescor. Ja n'hem ficat bastant per aquí. I el coent passaria el mateix? Passa exactament el mateix. El que passa és que amb el coent sí que hi ha una dependència un poc de la dosis, per el que he estat llegint al respecte. Si en prens molt de coent, sí que la capsaïcina, que és la molècula que fa que notis el sabor coent del menjar, sí que és veritat que si té una concentració molt alta dins de la teva boca, si en prens molta, sí que pot arribar a provocar una sèrie de reaccions químiques en el teu cos que fa que el teu cos digui, ei, anem a aixecar la temperatura aquí, perquè aquí alguna cosa falla. Però amb concentracions moderades, normals i corrents, és veritat que la capsaïcina també et fa notar que la teva boca està calentant-se i inclús pots arribar a suar, però realment tampoc està augmentant la temperatura del teu cos. Passa exactament el mateix. El teu cos diu, ui, aquí hi ha una molècula, que és la capsaïcina, que està activant els mateixos receptors que activaria el calor. Per tant, diu, aquí fa calor, hem de suar per dissipar aquest calor.
però realment no està pujant la temperatura. És exactament el mateix efecte, és una sensació, és una percepció nostra. Si no te sap greu, saigo, amb les proves coents que podats, no la tastaré. No? Ah, bona. Si has fet la mateixa, dali, sí, vinga, que ho tastaré. De totes maneres, la capsaïcina no és tan soluble en aigua com els caramelos que tenim aquí, així que no s'aconseguirà un efecte tan potent, segurament, serà molt menys. Però podem mesurar-ho igualment, de totes maneres, per quedar-nos tranquils i veure que, en principi, la temperatura no ha pujat i, en efecte, aquí segueix a 25 graus. Continuem amb els 25 graus, per tant... Si vols comprovar que realment sigui coent, ja t'ho dic. Què faig, Mateu? Què faig? Au prop. Anem. Glopet petit, tampoc... No sé quanta capsaïcina hi haurà allà dins, però... Hauràs de menjar pa, ara. Sí que n'hi havies posat molt, eh? És que està triturat una mica. Uf, començaré a suar. I no me puja la temperatura, ni me l'ha baixat el caramelo. Clar, almenys això pot estar tranquil. Bon Jesús, Jordi, això què era? Veu un d'aquestos per contrarrestar? Era tant de curti, me pegarà un no sé què. Idò... Som els primers que hem mesclat aquestes dues coses en el món. Per què he comprovat, eh? Idò, realment, les guindilles aquestes, dins de... Hi ha una escala que es diu l'escala Scoville, que mesura la coentor de les coses. I aquesta escala el que fa és mesurar la concentració de capsaïcina que hi ha dins d'un aliment concret. Per exemple, el tabasco té una concentració de capsaïcina entre... Vull dir, té una puntuació a l'escala Scoville d'entre 2.500 i 5.000, que és poc en aquesta escala. Les pebres més picants del món tenen una puntuació de 2.500.000. Això deuen ser les pebres habaneros, aquest així que me'ls van endur. N'hi ha un que es diu Naga Bolokia, no sé, tenen noms ja molt exòtics i que reflejen que realment són molt xungos. És a dir, aquest és que piquen poc. Aquestos sí, comparat amb el que diria por ahí. I de fet hi ha vídeos de gent a YouTube que es pren allò i comencen a plorar... Jo no ho recoman. Jordi, la setmana que ve no me facis tastar res, perquè encara estic... Ja ho sabeu, ni la menta ni el mentol davallen la temperatura del nostre cos, ni el coent el puja. És només una sensació que el cos mos enganya. A menys que te passis molt amb el coent, que allí ja sí que... Gràcies.